Bona nit. Els delictes i els accidents de trànsit a Terrassa han baixat aquest any. En el cas dels delictes greus, la reducció ha estat del 14%. Així s'ha explicat avui a la reunió del Consell Municipal de Seguretat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Nous restaurants participen en les jornades gastronòmiques solidàries en Burkina Faso. L'objectiu de la iniciativa és la sensibilització ciutadana respecte a la prevenció de la sida a l'Àfrica. Terrassa i la Fundació Tao treballen des del 2012 per frenar la tendència ascendent de l'obesitat infantil afavorint els hàbits saludables. Durant el curs 2013-2014 s'amplia el nombre de centres col·laboradors i les franges d'edat dels infants. El nou número de la revista Terme dedica un extens article als 35 anys de la coordinadora per la salvaguarda de Sant Llorenç. La nova edició compta amb un relat de Francesc Pi de la Serra sobre la Guerra Civil. Desembre marcat per l'atletisme a la nostra ciutat. I és que en pràcticament 10 dies hi hauran dues cites amb els aficionats al running i a les curses de muntanya. Per Sant Esteve, Terrassa comptarà amb la seva Sant Silvestre, una cursa de 5 quilòmetres i que ha de ser una festa tant pel corredor federat com pel popular. L'altra cita serà la cinquena edició del Duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza el Natació i que tindrà lloc aquest diumenge. Al bloc d'esports també parlarem d'una notícia que té a veure implícitament amb aquesta casa, el conveni entre la xarxa i la Federació Catalana de Futbol per apropar el futbol català a qualsevol punt de Catalunya. Com a prova que hem fet... Terrassa es pot considerar una ciutat segura. Almenys així ho indiquen les dades del Consell Municipal de Seguretat de la nostra ciutat. I és que aquest any els delictes greus han baixat més d'un 14%. També ho han fet els robatoris o els accidents de trànsit. De gener a octubre de 2013 s'ha registrat una davallada en els índexs delictius i en el nombre d'accidents de trànsit. Són les principals conclusions que s'han donat a conèixer en la reunió ordinària del Consell Municipal de Seguretat de Terrassa, que s'ha celebrat aquest dimecres al migdia. Concretament, el nombre de delictes greus ha passat de 5.700 a 4.900 d'un exercici respecte a l'altre. Representa un 14,32% menys. A l'estiu, tot i que la percepció és que el nombre de robatoris augmenta, les xifres diuen que han baixat un 31% respecte a altres períodes de vacances d'altres anys. Pel que fa als accidents de trànsit, s'han registrat 541. Són un 5,09% menys que durant el passat exercici, quan aquesta dada s'enfilava fins als 570. Malgrat les estadístiques favorables, en el que portem d'any han mort 4 persones, 2 motoristes en accidents de trànsit i 2 vianants atropellats. Dues d'aquestes morts s'han produït a l'Avinguda del Vallès. Per a la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, Terrassa és una ciutat segura gràcies a la col·laboració i la bona feina dels 3 cossos policials, però no es pot abaixar la guàrdia. I sí que és veritat que es constata que Terrassa segueix sent una de les ciutats més segures, però tot i així és el que dic, no podem baixar la guàrdia perquè s'està fent una bona tasca de cooperació i col·laboració entre els 3 cossos, que penso que s'ha de seguir fent. Aquí s'ha mostrat claríssimament que hi ha predisposició de fer-la i el que hem de seguir treballant conjuntament és per seguir mantenint la ciutat com una ciutat segura i amb el mínim índex de robatoris, de delictes, d'accidents possibles. El Consell Municipal també s'ha explicat el dispositiu de seguretat i trànsit de Nadal. Mossos i policia municipal treballen plegats. 90 agents municipals reforçaran la presència policial als carrers per dissuadir els delinqüents i evitar accidents de trànsit. Canviem ara de tema, i és que l'abocador de Collcardús podria tenir data de caducitat. El Parlament de Catalunya ha aprovat avui per unanimitat el tancament de les seves instal·lacions a Vacarisses. Ho ha fet arran d'una proposta presentada per Esquerra Republicana de Catalunya. El Parlament de Catalunya ha donat llum verda al tancament de Collcardús. Avui la Cambra Catalana ha debatut una proposta presentada per Esquerra Republicana, una iniciativa per demanar el tancament definitiu de l'abocador situat a Vacarisses i que finalment ha estat aprovada per unanimitat.
Segons la proposta defensada per Esquerra Republicana, Collcardú ja ha complert sobradament la seva funció i caldria procedir al seu tancament de forma ordenada i progressiva. Cal recordar que en els últims mesos els veïns de Vacarisses i Viladecavalls s'havien queixat reiteradament de les males olors que generava l'abocador. Ara el govern s'ha compromès al tancament immediat de l'abocador i si la complexitat tècnica no ho permetés, aquest tancament es retardaria com a màxim fins a principis de l'any 2015. Fins aleshores es revisaran les mesures correctores per tal que no provoqui pudors als municipis veïns. De fet, i des de l'any 1985, aquest equipament havia superat diferents terminis per al seu tancament. Fins i tot l'Agència de Residus va impulsar un nou abocador d'inerts a Cerdanyola i un nou centre de tractament de residus dins la mateixa finca de Collcardús, tot plegat amb la intenció de planificar el seu tancament. Malgrat això, s'han anat superant etapes i el centre creat a Cerdanyola està gairebé ple mentre Collcardús continua funcionant. Més coses. Frenar l'obesitat infantil i fomentar també una alimentació saludable. Aquest és el principal objectiu del programa impulsat per l'Ajuntament de Terrassa i també per la Fundació TAO. Aquest curs, 22 escoles de la nostra ciutat participaran en aquest projecte. El 9% dels alumnes de la ciutat de 8 a 10 anys són obesos i el 24,3% pateix sobrepès. Significa que el 33,3% de la població escolar té un índex de massa corporal per sobre dels nivells òptims, més o menys com a la resta de Catalunya, on un de cada tres nens pateix sobrepès o obesitat. Terrassa i la Fundació TAO treballen des del 2012 per frenar la tendència ascendent a la prevalença de l'obesitat infantil, afavorint les actituds i els hàbits saludables. El curs passat, 18 escoles terrassenques, 4.900 alumnes d'entre 8 i 12 anys, van participar en aquest programa de salut comunitària. A més, 9 d'aquests centres, 500 alumnes d'entre 8 i 10 anys, formen part del projecte de recerca. A finals de 2014, 20 mesos després, se sabrà si l'estratègia provoca canvis en l'estil de vida i millora els índexs d'obesitat. Els resultats es compararan amb municipis que no l'apliquen. En aquest segon any, durant el curs 2013-2014, s'amplia el nombre d'escoles a 22. S'incrementen les franges d'edat perquè s'apunten 12 escoles bressol. En total, les accions arribaran a més de 10.000 escolars i s'incrementa també la dimensió i projecció comunitària. És evidència científica que el treball de promoció de la salut dins de l'àmbit comunitari dona molt més bons resultats que els consells personals. Si fins ara lideraven el projecte els serveis de salut, educació i esports de l'Ajuntament de Terrassa i la Fundació TAO, en aquest segon any s'incorporen els centres d'atenció primària de mútua i hospital, les farmàcies, mobilitat, medi ambient, els mercats i les biblioteques. Perquè es comença a treballar també amb la xarxa de biblioteques d'aquí de Terrassa. De fet, s'ha creat una acció molt interessant i que és el primer municipi que crea aquesta acció dins de la xarxa TAO, que és el racó TAO. S'amplia l'abast de les accions perquè el programa és transversal i tots els serveis són en potència, diuen promotors de salut i bons hàbits. I l'Hospital de Terrassa celebra aquests dies les jornades d'actualització d'infermeria familiar i comunitària. Unes sessions amb diferents xerrades i tallers per actualitzar continguts i programes entre els professionals sanitaris. L'Hospital de Terrassa acollí les quartes jornades d'actualització d'infermeria familiar i comunitària. Durant dos dies, l'associació que aplega aquest sector professional sanitari organitza xerrades i tallers per tal d'actualitzar continguts i programes, incloure nous mètodes i aprendre noves competències. Així, 200 infermers i infermeres han assistit a classes, per exemple, d'exploració abdominal, auscultació respiratòria, insulinització i bandatge. Una miqueta és l'esperit d'actualitzar, ja siguin en projectes o aspectes innovadors o en actualitzar algunes tècniques que constantment poden tenir alguns canvis i cal estar molt ben actualitzat per donar una millor assistència a la població. La infermeria de primària està present en els centres de salut des de l'any 1984. Un 80% als CAPs de CatSalut i la resta en altres institucions sanitàries. Les retallades en sanitat també han afectat un col·lectiu que és el primer en atendre el pacient. Les coses importants no s'han deixat de fer i això no s'està deixant de fer de manera afortunadament.
Però clar, sí que potser hi ha programes que no podem posar en marxa perquè no tenim prou recursos, no? Recursos humans, falten infermeres, falten metges, i bueno, tot el que és la prevenció i la promoció que dona resultats a llarg plaç, clar, és el que queda més ressentit, podríem dir. El Col·legi General d'Infermeria assegura que els últims 4 anys s'han acomiadat 20.000 professionals al sector a tot l'Estat. La mitjana d'infermers per cada 100.000 habitants a la Unió Europea és de 759. A Catalunya és inferior, 574, lleugerament superior, però, a la mitjana espanyola. I no deixem encara l'Hospital de Terrassa. I és que el vestíbul del centre sanitari acull aquests dies un punt de recollida d'aliments. La iniciativa està organitzada per Creu Roja i pels sindicats UGT i Comissions Obreres. A més, compta amb la col·laboració del Consorci Sanitari de Terrassa. L'objectiu és que les persones més necessitades rebin ajuda alimentària. Els productes més adients són llegums, oli, llet o aliments infantils. El punt de recollida estarà instal·lat a l'hospital fins al proper divendres. I els alumnes de l'UPC a Terrassa col·laboren amb la Marató de TV3. Els alumnes de l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica han organitzat 3 dies d'activitats. La intenció és recaptar fons per la Marató d'aquest any. Es fan actes de caràcter lúdic, social i cultural adreçats a tothom. Entre ells, 24 hores de cinema, un esmorzar popular, castells o bé música en viu. La Marató del proper diumenge estarà centrada aquest any en les malalties neurodegeneratives. I nova edició de les Jornades Gastronòmiques Solidàries en Burkina Faso. Un projecte que vol potenciar la prevenció de la sida a l'Àfrica, tot plegat a través del fil conductor que representa la gastronomia. La sala d'actes de la seu social de l'Associació Alba, el claustre de l'antic convent de Sant Francesc d'Assís, ha estat escenari aquest dimarts al vespre de la presentació de les 6enes Jornades Gastronòmiques Solidàries en Burkina Faso. L'objectiu principal d'aquestes jornades és la sensibilització ciutadana respecte a la prevenció de la sida a l'Àfrica. L'acte s'inclou dins del programa d'activitats de sensibilització coordinat pel Servei de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa. La iniciativa ha consistit en un sopar de tastets solidaris que han ofert els 9 restaurants que, conjuntament amb l'Associació Alba i el Gremi d'Hostaleria de Terrassa, són els encarregats d'organitzar les esmentades jornades. En el transcurs de l'acte s'han fet projeccions sobre el projecte solidari en Burkina Faso i s'han mostrat les exposicions de productes elaborats pel país africà, entre d'altres. La regidora de Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament, Teresa Casals, ha assistit a la presentació d'aquestes 6enes Jornades Gastronòmiques Solidàries en Burkina Faso, acompanyada d'una àmplia representació del consistori. Més coses. La CECOT ha presentat les seves propostes per a la nova reforma fiscal, una normativa impulsada pel govern central que s'aplicarà a partir de mitjans de l'any que ve. Durant un mes s'han recollit les propostes dels empresaris de cara a la reforma. S'ha fet constituint diferents taules de treball. I avui s'han recollit totes les conclusions de cada una d'aquestes àrees fiscals. En total, 60 propostes que ara la patronal vallesana farà arribar al govern central. I aquest dimarts s'han lliurat els Premis d'Excel·lència Energètica, uns guardons de la Generalitat que volen difondre la cultura de l'estalvi i de l'eficiència energètica. També pel foment de les energies renovables. D'entre les empreses premiades hi figura Circutor. La companyia ha rebut el guardó en la modalitat d'internacionalització. Circutor està especialitzada en equips per a l'estalvi i l'eficiència energètica. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha estat l'encarregat d'entregar els premis als guardonats.
I com cada dia, temps per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Com sempre, ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que vens ben carregat d'atletisme. Home, avui toca parlar, hi ha dues cites, aquest diumenge hi ha una, i per dir que per les festes de Nadal hi ha una de novedosa. I a les dues segurament te l'has apuntat. No, jo crec que el tema de la d'aquest diumenge, de la que en parlarem en el segon bloc de l'atletisme, jo crec que ja és una mica més exigent i la deixem a la gent. Encara no estàs preparat. Encara no estàs preparat. Aquesta encara no. Molt bé. Més endavant no et dic que no, però de moment no. Ho parlem i li comentem als nostres espectadors de què van. Doncs molt bé, parlem d'atletisme. Fins ara, de Sant Silvestre, se'n parlava a Madrid amb la Sant Silvestre Vallecana, a Barcelona, sense anar més lluny, la de Sant Cugat. Però a partir d'aquest any també hi haurà una Terrassa. Serà per Sant Esteve una cursa, novedosa per la data, de 5 quilòmetres i que pretén reunir a 1.500 atletes, tant federats com populars. Terrassa amplia el calendari de curses populars de la ciutat amb la celebració de la primera edició de la Sant Silvestre, prova que es correrà per Sant Esteve el dia 26 a les 11 del matí. Aquest dimarts s'ha fet la presentació oficial amb l'assistència d'autoritats, patrocinadors i alguns dels millors atletes catalans que hi prendran part. Ja tenen dorsals els marroquins Mohamed Ben Barka, Ousmane Batami, Omar Oxfi, Samar Ait Bochaman i Abderrahman Ait Hamouj en categoria masculina, així com Fatima Lawaja i Oufa Amani en femenina. No hi serà, però, el gran referent de l'atletisme garenc, Jaume Leiva, que està lesionat. L'organització espera arribar als 1.500 participants amb el desig de consolidar aquesta cursa a Terrassa en un nou esclat de l'atletisme popular. Nosaltres pensàvem que aquí a Terrassa, necessitàvem també una cursa molt emblemàtica. I ara volem intentar una aventura esportiva i molt maca com la ciutat de Terrassa. Terrassa és una ciutat que podria ser, en l'ordre numèric de ciutats d'Espanya, pues, ocupar entre les 10 primeres d'Espanya. No? Per nosaltres també és un gran reconeixement a la potencialitat esportiva, no només olímpica, que jo a vegades m'agrada dir, sinó també aquesta potencialitat esportiva de base que té aquesta ciutat. Les curses populars són un fenomen social de gran importància a la nostra societat. La ciutat de Terrassa és un exemple de com s'organitzen i creixen aquests esdeveniments. Aquí, entre la Unió Atlètica Terrassa i el Club Atlètic Barcelonès, està garantida una perfecta organització. L'objectiu és que una entitat de la ciutat, amb l'assessorament del Club Atlètic Barcelonès, sigui l'encarregada d'organitzar-la l'any vinent per la nit del 31 de desembre, com es fa en d'altres ciutats com Sant Cugat, Barcelona, Madrid o São Paulo. La Sant Silvestre de Terrassa, que tindrà també la seva vessant infantil, consta de 5 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca. Fins al 22 de desembre, les inscripcions es poden fer via online a través del web de la cursa. El preu és de 14 euros si es té xip groc o 16 si se n'acaba llogant un de l'organització. El dia de la cursa hi haurà un punt de recollida d'aliments que es distribuiran a Creu Roja. No deixem l'àmbit de l'atletisme. Aquest diumenge, uns 800 atletes participaran en la cinquena edició del Duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza el Club Natació Terrassa. Una cursa plenament consolidada, i és que les inscripcions per al Duatló ja s'han esgotat. Per la cursa, però, encara hi ha temps per apuntar-se. Uns 800 atletes prendran la sortida aquest diumenge en la cinquena edició del Duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa que organitza el Club Natació. Les inscripcions del Duatló ja estan esgotades, mentre que encara hi ha una setantena disponibles per la cursa. Aquestes xifres refermen la consolidació d'aquesta prova, que s'ha convertit ja en un referent del calendari atlètic. L'èxit també confirma l'increment d'aficionats a les proves de fons, que no només es limita a les curses d'asfalt. Una vegada assolit un objectiu important, que era potser consolidar-nos com una Duatló de referència, pensem que ho hem aconseguit. Fet que ho demostra el ple de les inscripcions des de fa ja uns quants dies, i fins i tot vam ser convidats a ampliar les inscripcions perquè hi havia clubs que estaven lluitant per la Lliga Catalana que s'havien quedat fora. Vam haver de fer una petita ampliació per la Duatló. I bueno, això realment es demostra que la feina que portem fent durant 4 anys l'estem fent ben feta. Els recorreguts són els mateixos que els de l'any passat. El Duatló té un total de 29 quilòmetres. Els primers 6 són a peu, en un itinerari que surt de Can Roca i que transcorre pràcticament en la seva totalitat per un terreny sense asfaltar. Un cop tornats als punts de sortida, els participants hauran de fer el canvi a la bicicleta. Els esperen 20 quilòmetres de BTT. Hauran de fer dues voltes, que en un principi són bastant similars, però que un cop entrats al Parc Natural de Sant Llorenç, tornen per camins diferents.
Finalment, amb tot el desgast acumulat a les cames, els participants hauran d'acabar amb una cursa a peu de 3 quilòmetres pels voltants de Can Roca. 50 cèntims de l'import de la inscripció aniran destinats a la Marató de TV3. El duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa es disputa en el marc del calendari de la Federació Catalana de Triatló. Més coses. Que categories com la tercera divisió o la primera catalana de futbol tinguin el seu ressò mediàtic a través de les ràdios i les televisions locals, com és el cas d'aquesta casa, és una clara aposta per l'esport més proper al nostre territori. Aquest dimarts, la xarxa de comunicació local i la Federació Catalana de Futbol han donat un pas més per tal d'apropar el futbol català als oients i als espectadors dels mitjans de comunicació locals. Totes dues entitats han signat un acord de col·laboració amb l'objectiu de fer més pròxim a la societat el futbol català i totes aquelles activitats que realitza i organitza la Federació, fent una cobertura informativa a través de les ràdios i televisions locals. A través d'aquest conveni, doncs que el futbol català tingui la presència a tot arreu del territori en les categories més importants, no? I el seu dia a dia. Això ens dona, doncs, que la feina que fem entre tots, doncs, tingui una constància, tingui un treball, i com ja he dit, crec que és un inici d'un marc de col·laboració que serà un dels més importants de la federació. El fet de que la Federació Catalana de Futbol hagi rubricat aquest acord amb la xarxa és una validació del model que nosaltres hem portat a la màxima expressió amb l'aposta de programació d'aquesta temporada, fet visible a tot el futbol català fins a unes categories que en aquests moments o fins ara no tenien una visibilitat televisiva. El club de rugbi Carboners de Terrassa s'acomiadarà del 2013 a casa. Dissabte, els agarencs, líders del grup nord de la tercera catalana, reben la visita del tercer, l'Osona. Durant el pont de la Puríssima, el conjunt de David Jiménez no va fer festa i dissabte va jugar un partit amistós a Can Llofresa contra l'Anoia Rugby Club, un equip de nova creació que disputava el seu primer partit. La victòria va recaure en els carboners, que es van imposar per 25-5. Un amistós que va servir perquè els jugadors de l'equip de Terrassenc, que disposen de menys minuts a la Lliga, tinguessin més protagonisme i agafessin ritme de competició. Parlàvem a l'inici de l'atletisme, doncs bé, ho acabem també de la mateixa manera, i és que Jaume Leiva ha estat operat aquesta tarda i amb èxit a la clínica de Xeus per tal de solventar aquests problemes de maluc que arrossegava. Una bona notícia, Òscar, perquè ahir feien ressò de que a última hora semblava ser que no l'operàvem, i avui a través de les xarxes socials el mateix Jaume Leiva ha dit que l'han operat, hem pogut parlar amb la seva família per telèfon, ha dit que tot ha anat molt bé, i esperem que es compleixin els terminis que ell s'ha marcat de començar a córrer a finals de gener. I jo me n'alegro que hagi anat bé, el que passa sí. És que ha estat una mica rocambolès, sí, tot plegat, no? Perquè ahir estàvem explicant que l'operaven, després que no l'operaven, sí, al final sí que l'han operat, vull dir, és una cosa... L'important és que hagi anat tot bé i que podem tornar-lo a veure per les fans d'aquí poc. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, adéu. Bé. Aquest dimarts s'ha presentat l'últim número de la revista Terme, una publicació editada pel Centre d'Estudis Històrics de Terrassa i pels Arxius Local i Comarcal. Un número on té un protagonisme molt especial el massís de Sant Llorenç. El nou número de la revista de recerca històrica i contingut científic Terme s'ha presentat amb una conferència sobre els 35 anys de la Coordinadora per la Salvaguarda de Sant Llorenç, un dels principals articles d'aquesta edició. La publicació, editada pel Centre d'Estudis Històrics i els Arxius Locals i Comarcals, arriba amb els principals descobriments i recerques dels últims 12 mesos, com l'estudi sobre el moviment ecologista que va permetre preservar el massís de Sant Llorenç. I tot el moviment de la Coordinadora que va lluitar durant aquells anys va aconseguir que en l'arribada de la democràcia, dels ajuntaments democràtics i de la Generalitat, aquells projectes urbanístics s'aturessin, no? I es fes un parc natural dins dels estàndards europeus i mundials del que era un parc natural on no es podia construir, no? Aquí el franquisme havia fet un parc natural
on es protegia la part del cim de la Mola, però la resta era urbanitzable, no? Amb unes condicions que encara milloraven la capacitat especuladora dels promotors. La presentació del número 28 s'ha fet aquest dimarts al vespre al Museu de la Ciència i la Tècnica, amb la presència dels principals responsables de l'arxiu i del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La nova edició també compta amb les principals novetats del patrimoni terrassenc i una primera col·laboració de l'Institut d'Estudis Ibers de Terrassa. Una altra novetat és la publicació d'un relat en primera persona de Francesc Pi de la Serra sobre la Guerra Civil, on recull en forma epistolar els coneguts fets de la Barata. Tot i la bona salut de treballs, recerques i col·laboracions, la revista Terme afronta per al pròxim número una profunda renovació que la podria convertir en edició digital. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.